Ara que em sembla que sí, que ja estem tots ben asseguts. La Maria Àngels, la Rosa, ens han fet aquest conte. Un aplaudiment. Fa molts i molts anys, a Sant Feliu de Guíxols la gent vivia sobretot de pescar, de treballar la terra, i se'ls va començar a acollir també de fer taps. Taper. Què feien els tapers? Amb eines tallaven i feien els taps de suro. Els tapers eren uns homes, no és fàcil fer un tap, se n'havia de saber molt. Eren uns homes que en sabien molt, que guanyaven força diners fent els taps de suro. Heu vist quin escarabat? A veure si li sabem dibuixar les banyes. Ens posem els dits aquí. Com són les banyes d'en Xerric? A veure, com són? Que sí? Us n'adoneu? Mira, tornem-ho a fer, que és més bonic vist des d'aquí. Va, les banyes d'en Xerric som-hi? Si jo fos en Xerric, tindria unes banyes com arribarien fins aquí. Com que vaig negres, gairebé, us ho podeu fer una idea. En Xerric, l'escarabat més eixerit, és el protagonista, el que ens explicarà una mica com va anar tot això de fer taps de suro. Diu que hi havia una vegada un escarabat que vivia en una alzina surera. Sabeu què és una alzina? Què és? Un arbre. Un pi és un pi. Una alzina és una alzina. Un pi i una alzina són arbres. Aprenguem a dir les coses pel seu nom, perquè si no tots són arbres, tots són ocells, no? Que n'hi ha de moltes menes. L'alzina, no totes les alzines fan suro. Les que fan suro són les alzines sureres. Com és una alzina surera? Els arbres tenen arrels, oi que sí? Fem arrels amb les mans, a veure? Les arrels de l'alzina s'escampen, així. Sabeu fer? Així, per sota terra, cap amunt i cap avall. El tronc de l'alzina és gruixut. A veure, fem el tronc de l'alzina. Si l'alzina està en un lloc que n'hi ha poques, és gruixut. Si n'hi ha moltes, s'han d'apretar una mica més i és més prim. A veure, fem més prim. Així. La capçada de l'arbre, la part de dalt, és grossa, ovalada. Anem a fer la capçada de l'arbre, dibuixem. Així. La capçada de l'alzina surera. En Xerric vivia en una alzina surera, molt a prop d'aquí, molt a prop de Sant Feliu. En Xerric no era un escarabat qualsevol, era un escarabat banyarriquer. Mireu en aquest dibuix com es veuen. Va, les banyes aquestes, les tornem a fer? Així. En aquí se li veuen molt bé com es dibuixen. Com va vestit en Xerric? De quin color? Com jo. Vaig vestida com un escarabat banyarriquer. Diu que vestia set de negre brillant i quan es mirava al mirall es trobava la mà d'elegant, perquè el negre afavoreix i és molt elegant. També era molt espavilat. Mireu, això és el tronc d'una alzina. I sabeu què ha fet en Xerric? S'hi ha fet una casa dins. Com que ell és petitó i l'alzina és molt grossa, ell hi cap la mar de bé a dins. Mireu, la casa d'en Xerric, què us sembla? Ja estaríem bé o no? Que sí? Mireu què diu. A l'hivern no hi fa fred i a l'estiu no fa calor, perquè una de les característiques del suro és que és molt aïllant i per tant, doncs, si està bé, Xerric està bé tant a l'hivern com a l'estiu. I a més se l'ha decorat tan bé que què vols? I aniríem a fer un te o un cafè, no? Ara? Què mengen els escarabats banyarriquers? Sabeu com se'n diu d'això? Una aglà. No menja al matí ni al migdia, surt al vespre, vola una mica, a veure si volem, com si fóssim l'escarabat, vola una mica i mira, va, i es menja una aglà. Que bona, que bé, ja tens el sopar, què més pots desitjar? Diu res no pot desitjar, perquè té amics. Sabeu què és això? Havíeu vist mai una de tant de prop? No, perquè quan les veiem allà a terra semblen petites, però aquí que la veiem de prop, la formiga es diu Lia i l'escarabat es diu Joan. Què va passar? En l'alzina on vivia el nostre escarabat banyarriquer, en Xerric, que per cert, que no us he dit això, sabeu què vol dir la paraula Xerric? Qui ho sap? Un Xerric era un noi. Quants anys tens? 11. Doncs, si ell d'aquí un anyet digués
aprenien, entre 12 i 16 anys, els que aprenien a fer taps, se'ls deien xerrits. Diu que una pastora, que anava amb els seus xais, va veure una alzina molt gran, molt gran, molt gran. Va veure aquella alzina i va pensar: ostres, quina alzina més grossa! Quants taps de suro podrien sortir d'aquesta alzina? Què us sembla? Molts o pocs? Molts! Una O molt llarga. Veu que fem-la? Molts! Va dir la pastora: me'n vaig avisar als homes que vinguin, que pelin l'alzina i així podran fer molts taps. Aquí els tenim. Els homes pelant l'alzina. Hem quedat pel tronc, que era llarg, que era grossa aquesta alzina. Ho veieu com ho fan? Què ha fet aquest home? Ha pujat damunt de l'altre, perquè si no, no arribaria a dalt. No anaven amb una escala, no? Ells mateixos feien d'escala. Diu que anaven normalment en grups de 3. 2 peladors. Els peladors pelaven l'alzina, li treien l'escorça. I aleshores hi havia un altre que li deien el borriquer. Què creieu que feia el borriquer? Serrenar, perquè ja ho veia, diu borriquer, ves que no vingui de burro. Pobre, a aquest li tocava carregar tot. Normalment equips de 3, 2 peladors i un borriquer. N'hi havia un que manava més, que feia així amb l'alzina. Piquem l'alzina, veure? Esteu a punt per picar l'alzina? Toc, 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 toc. Ell escoltava. Si li semblava que estava a punt, deia sí, ja està, ja la podem pelar. I si no ho tenia clar, agafava el ganivet i pelava una mica i aleshores sabia veure si aquella alzina ja es podia pelar o no. Aquí tenim els homes pelant l'alzina per fer molts taps. I sabeu què és això? Sí. Mireu, en Joan, la Lia i en Xerric s'ho miren, però com hem quedat fer de l'arbre? Era així, rodó, sí? I com és que aquestes planxes com són? Que són així? La planxa és així, però l'arbre com és? Què ha passat, doncs? Com s'ha convertit? El rodó? Sí, l'han tallat, i ho diu molt bé ella, però a més l'han bullit. L'han bullit perquè sigui més fàcil treballar-la i que quedi amb totes aquestes piles tan grans. Els 3 amics s'ho miren i diuen: quant de suro! Aquí els tenim fent taps. Aquests homes són els tapers, amb les seves eines. Sabeu quants taps feia un dia un senyor que en sapigués molt de fer taps? Quants diríeu, a veure? 11! Més! 12! Quants? 12, molts més! Quants? 1000 els feia un molt bon taper. Els que en sabien normal en feien 700, 800. El que en sabia molt, 1000 en feia! T'imagines quina feinada havien d'anar prou fet, que es diu, per fer tot aquest munt de taps. Fixeu-vos, veieu aquí com són aquests trossos de suro? Són rodons? Aquests no, aquests són quadradets. S'ha agafat el suro, s'ha tallat com en cubs. Com ho fem perquè quedin rodons? Doncs aquest home té una feina, que és la feina del bon taper, d'anar-los arrodonint. El nen s'hi fixa bé, perquè potser quan sigui gran voldrà ser taper. Aquí els tenim també treballant. Heu vist que hem portat un cove aquí? Que aquesta noia el fa servir per reposar l'esquena, cap problema. Doncs serien com aquests coves, on es anava posant tots els taps que ja estaven acabats. Estan concentrats, i havien de vigilar molt, treballaven amb ganivets. Més d'un s'havia fet mal al dit o s'havia fet mal fins i tot a la cara, que se li escapava el ganivet. Aquí tenim dones que no havíem vist encara, les triadores. Quan ja es van introduir les màquines van mirant i si hi ha algun tap que és tort, que està trencat, aquests, fora, que no van bé. Els havien de netejar. Quina feinada! Netejar tots els taps perquè quedessin ben nets. Mireu, aquesta muntanya de taps. I sabeu què havien de fer? Comptar-los. Comptar. Tu t'imagines com et dius? Aina. T'imagines que et dic, Aina, mira, una muntanya de taps, apa, compta'ls. És que jo no sé les fotos ara. Ai, doncs sap més que jo. Us explico com ho feien, això. Vinc un moment aquí. Mireu. Espera, ja ho explico. Imagineu-vos que haguéssim d'anar fent 1,
mig que ens vegi que pot fer. Aina, tu què saps? Explica'ls-hi. A veure si és el mateix que sé jo. A veure, de 20 en 20 em deies? Sí. Com? Agafaven dos i se'ls posaven a la butxaca i n'agafaven dos més. Més o menys. El que jo tinc entès és que feien això. Agafa un grapat, Aina. Un grapat. Quants teníem capigut? 3. 3. A mi me n'hi han capigut 1, 2, 3, 4, 5. Jo m'imagino que les mans d'aquests homes eren un pèl més grans que les meves. Els en cabien 5. Diu que feien això, Aina. 5. 5. No? Ja anem per 10, Per tant, 5, 10, què? 15, 20, 25, 30, 35, anar fent, grapats de 5. Aina, quan arribaven a 100, no feien 105, 110, 100, perquè seria molt pesat. Quan arribaven a 100, feien això que deia l'Aina. 100! Una a la butxaca. Guarda-me, l'Aina, com si tinguessis una butxaca. Tens butxaca? Bueno, com si la tingués. I tornaven. La tens? Guarda-te, doncs. 5, 10, 15, bé, 100! A la butxaca. 5, 10, 15. Per anar de pressa, enteneu? 5, 10, 15. A la butxaca. Mireu què han fet amb els taps. Els han pintat, els han decorat perquè els hi quedessin així de reunits. Enxerric en Superman, és veritat, m'agrada molt. La formiga ha fet aquesta, no sé si és una superheroïna. Senyors que fessin taps, hi va haver molt de temps, en sabien molt. Com us he dit, eren uns homes molt valorats perquè era una feina difícil de fer. De suro es fan altres coses, es fan aïllants per les cases, es fan sabates com la que porto jo, que té una sola de suro, moltes coses. Durant molt de temps, fins que van arribar les màquines, la indústria del suro va ser molt important i hi havia molta gent a Sant Feliu que treballava amb el suro. Després, com passa a arribar a les màquines, a l'arribar al turisme,